l'Ajuntament ha aprovat aquest estiu un pressupost de més de 25 milions d'euros, que és el més alt de la història del consistori. A més, es preveuen canvis en les taxes i els impostos municipals a partir de l'any que ve, el 2025. Per informar sobre aquestes qüestions i també sobre el present i el futur de les regidories de gent gran, benestar social i habitatge, avui rebem a Ràdio Cubelles a la regidora Alexandra Corpilló. Benvinguda. Gràcies, Pau. I bé, comencem amb l'apartat d'Hisenda, perquè aquest estiu s'ha aprovat aquest pressupost 2024. Com dèiem, són 25 milions d'euros en total, el volum total d'aquest pressupost, que és el més alt de la història del consistori. Quines serien les línies generals que heu volgut incloure el govern local en aquest pressupost, el més destacat de tot? El més destacat és, sobretot, hem augmentat les partides dels serveis directes cap a les persones, en gairebé, la veritat que bastants àrees, des d'ensenyament, igualtat, comerç, habitatge, benestar social, medi ambient també, que s'està fent un esforç important en tota la desembocadura del riu Foix. I bé, eren aquestes línies, sobretot els serveis directes cap a la ciutadania. Després també hi ha una partida interessant, important, que és la redacció de projectes. Venim d'una legislatura passada on sí que s'ha posat en marxa obres importants al municipi, que s'han executat aquestes obres i tornem a començar com des de zero. És una legislatura nova, amb un nou govern també, amb una nova coalició i també s'han de fer projectes nous. Tots els projectes arquitectònics, urbanístics, primer passa per tota una burocràcia que com a primer pas indispensable és la redacció d'un projecte i vam contemplar aquesta partida de redacció de projectes. Clar, a l'hora de fer un pressupost, i el de l'Ajuntament també, com passa habitualment, a les cases, tots hem vist, i les nostres targetes de crèdit, que cada any tot és més car, cada vegada les despeses es van incrementant. Això també li passa a l'Ajuntament de Cubelles, els sous van creixent, de vegades perquè el govern espanyol així ho dictamina, també els costos de l'energia, d'obrir la porta a l'Ajuntament cada dia és més car. Aleshores fa falta també ampliar ingressos. Com ho heu fet per equilibrar aquesta balança, arribant fins a aquests 25 milions d'euros? Per on s'incrementen els ingressos? En aquest pressupost 2024 ha sigut important, sí que és veritat que tens raó, que totes les economies malauradament estan apretades en aquest sentit perquè ha pujat tots els serveis, la inflació en general s'ha vist impacta a totes les economies i també a l'economia municipal i de l'administració pública. Llavors, en aquest cas, en el pressupost 2024, sí que va generar ingressos a la plataforma logística amb l'ICIO. Aquest ICIO sí que és un important ingrés que fa aquest balanç que tu comentes. Però clar, les obres no han començat, no? Aleshores, un pressupost sempre és això, una suposició del que arribarà. En tot cas, si finalment encara no engeguen aquestes obres, aquests ingressos no entren a l'Ajuntament, hi haurà manera també d'equilibrar-ho, això? De fet, de manera natural, és un pressupost que es va aprovar a l'estiu. Ens hagués agradat aprovar-lo molt abans, però al final som un govern nou, s'havia de posar sobre la taula tots els projectes dels diferents partits que formem aquesta coalició i això ha fet que també hi ha hagut canvis tècnics i tant amb els canvis importants tècnics com aquesta nova coalició ha fet que es demorés fins l'estiu. Això representa que es posa en marxa un pressupost gairebé en aquest últim semestre i és una previsió. Un pressupost és una previsió que va fluctuant. Amb aquesta previsió sí que hem redactat, hem pensat noves propostes, nous projectes que es contemplen, però que potser sí que ara mateix estem treballant i que s'iniciaran el 2025. L'ICIO, de moment, és veritat que les obres no han començat, que no han entrat aquest ingrés, però de manera natural s'està regulant tot. Per sort, és un ajuntament sanejat,
anem bé a nivell de pressupost, execució pressupostària, i no serà un impacte greu en aquest sentit. Es posaran en marxa, doncs, si no és en aquest últim trimestre, doncs en el segon últim trimestre. Però bueno, des d'Hisenda estan fent una molt bona feina de gestió de pressupostos, els departaments, els regidors, i no, en aquest sentit no hi ha un impacte negatiu. És a dir, que aquests ingressos, quan arribin, es posaran en marxa els projectes que estan i escrits al pressupost. No? Mentre no arribin, diguéssim que allò quedarà esperant, no? Exactament. Sí que s'estan treballant en millores del servei, com he dit abans, que era un pressupost que millorava el servei, sí que s'està treballant en aquestes línies als departaments, però és com això, com ha sigut una previsió, s'ha aprovat a l'estiu, doncs estem en aquesta implementació de les millores als nous serveis. I després, clar, ara aquesta tardor, normalment és a l'octubre, que es parla de les ordenances de l'any següent, no? Sobretot si es volen fer canvis, no? S'han d'aprovar uns mesos abans d'acabar l'any perquè puguin entrar en vigor el 2025. En aquest sentit, sí que s'ha parlat sobretot de les escombraries, no? Perquè hi ha una normativa que ve de més amunt, d'Europa, que obliga a fer un canvi, però no sé si hi ha altres canvis previstos de cara a aquestes ordenances i si ens els pot avançar en aquests canvis. Sí. Pau, em deixes un moment? Perquè al punt anterior no sé si ha quedat clar... I tant. Expliqui. Perquè el tema de pressupost sempre és com una miqueta més complicat d'entendre, sota el meu punt de vista, que jo vinc del món de la ciència, sinó de l'economia, però bueno, m'he posat bastant les piles. En aquest sentit, quan tu fas una previsió de pressupost, un comptabilitzes per tot l'any. També això. Per això feia molt èmfasi en que és un pressupost que ha vingut a l'estiu. Llavors, com aquesta previsió de projectes nous es comptabilitzen per tot l'any. Com a pressupost nou ha vingut a mitjans d'any, doncs naturalment la despesa no serà de tot l'any. Per això es va equilibrant. No sé si s'ha quedat clar, ho dic per si de cas. Llavors, amb això de les ordenances, sí, estem acabant de preparar l'ordenança de la recollida de residus. És una ordenança que altres ajuntaments, altres municipis la van aprovar l'any passat. Nosaltres vam decidir que com no teníem el sistema de brossa nou encara implementat i Europa ens deixava un any més de marge, doncs vam considerar que lo honest, lo just era implementar-la, allargar-lo el màxim possible, aquest temps de marge que ens donava Europa. I Europa ja ens diu aquest any, sí o sí, aquesta nova taxa, aquesta nova ordenança s'ha d'actualitzar. Llavors, estem ultimant els últims redactats, els últims estudis econòmics sobre aquesta ordenança. És una ordenança que Europa va fer el Pacte Verd Europeu, que es diu, que és un model amb la filosofia de qui contamina paga. És aquesta la filosofia. I també el que vol incitar és a un model més sostenible i que cada individu feu com pedagogia en què cada individu sigui responsable en allò que genera, en els residus que genera. Llavors, per tal de minorar, si toca la butxaca, d'aquesta manera potser prenem consciència i acabem o reciclant més o generant menys residus. Llavors, consta que tot el pressupost, tota la despesa que suposa el sistema de recollida de brossa ha de ser totalment al 100% cobert pel ciutadà. En aquest sentit, nosaltres fins ara hi havia una part, que és la taxa de la brossa, que computava com un ingrés cap a l'Ajuntament, i després una despesa de tot el sistema de recollida de brossa. Tot el sistema de recollida de brossa estem parlant d'un pressupost de despesa, un pressupost de 2,5 milions d'euros. Que paga l'Ajuntament per recollir i tractar... Exactament. 2,5 milions. I el que es recauda del rebut de la brossa de cada ciutadà és de 1,1 milions. O sigui, l'Ajuntament posava més d'1 milió que venia d'altres ingressos, no? Exactament, que venia de l'economia al final del pressupost municipal, que és de tots, el pressupost és de tots, dels ciutadans, però sí que és veritat que aquest impacte individual, aquesta responsabilitat individual de cada ciutadà no es tenia fins que Europa ha dit
Això ha de canviar, s'ha de revertir. I llavors, ara la cosa és que aquests 2,5 milions s'haurà de pagar, la despesa s'haurà de gestionar des del rebut de la brossa. Quin percentatge més o menys hi haurà de diferència d'un any a l'altre? Això ho tenen calculat? Estan justament amb això, estan justament amb els informes econòmics i no us puc dir a veure quin tant per cent, però falta molt poquet per aprovar aquesta ordenança, llavors això ja ho sabrem d'aquí a un mes i poc. Hi ha cap altra ordenança que estiguin revisant, que creguin que també es pot modificar de cara al 2025? Sí que és veritat que estem fent des del Departament d'Hisenda, estem fent tota una revisió de totes les taxes, totes les ordenances en aquest nivell de l'Ajuntament, perquè no estan actualitzades algunes des de l'any 87 i d'altres des de l'any 92. Són les dues dates en què es van posar en marxa totes les ordenances de l'Ajuntament de Cubelles i clar, hi ha d'algunes que no cobreixen les noves necessitats ara mateix del municipi. I de moment estem revisant totes les ordenances per veure cap a quin camí anem. Perfecte, tindrem més detalls de les ordenances. S'entén, no sé si hi haurà un ple extraordinari a l'octubre per les ordenances, no? Habitualment acostuma a funcionar així, sí. I tenen previst així, no? També. Sí, un ple d'ordenances extraordinari en el que segur anirà aquesta ordenança de la taxa de la brossa perquè Europa ens obliga aquest any, ja és l'últim que teníem de marge, i el calendari fiscal i altres qüestions, però sobretot com a novetat segur que serà aquesta taxa de la brossa. I ja per tancar el capítol Hisenda, de pressupost 2025 n'han pogut començar a parlar o encara, o com em deia, ben aprovat el 24 al juny, encara tenen una mica de marge, es pot prorrogar. No sé com tenen previst treballar això amb el canvi d'any. Sí, ara mateix tots els departaments gestors ja van rebre el missatge des del Departament d'Hisenda que necessitàvem que treballessin juntament amb els polítics de referència totes les propostes del nou pressupost 25 i ara mateix estem treballant en això, en aquests mesos treballar-lo el màxim possible per aprovar-lo el més aviat possible. Perfecte, tanquem aquest primer capítol de l'entrevista sobre temes d'Hisenda i obrim ara un altre capítol perquè Alexandra Corbillo també és regidora de gent gran, benestar social i habitatge. En aquest sentit, ara fa poc l'Ajuntament ha publicat, pel que fa a benestar social, que hi haurà canvis en la distribució d'aliments, és a dir, aquella imatge que molta gent haurà pogut veure els últims anys d'aquelles cues amb els carros per demanar l'ajuda mitjançant Càritas. Això, per exemple, ha canviat ja des d'aquest mateix mes de setembre. No sé si ens pot explicar com ha sigut aquest procés també, què es deu i com es fa ara. Sí, també va venir una ordre d'Europa que Europa va dictaminar que eliminava tots els bancs d'aliments de tots els països. Tots els bancs d'aliments s'eliminaven perquè busquen també un model molt més d'empoderament del ciutadà, de les persones que estan dintre d'aquest col·lectiu, de les més vulnerables, un empoderament cap a elles, un pla de treball que els doti d'eines per no estar dintre d'aquests circuits de vulnerabilitat alimentària. Llavors, en el moment, clar, el banc d'aliments, en aquest cas, parlo del nostre, però en tots els municipis és igual, de tot l'estat espanyol funciona de la mateixa manera. Llavors, reben, des d'Europa rebíem una ajuda a les comunitats autònomes, una ajuda en espècies, en aliments, que anaven a un banc d'aliments central. El nostre estava a Barcelona ciutat. I després, amb aquests aliments que rebien d'Europa, els distribuïen per aquelles entitats sense ànim de lucre, ja sigui Creu Roja, en el nostre cas Càritas, doncs es centralitzaven en aquestes entitats perquè es pogués distribuir al ciutadà. Llavors, clar, en el moment que Europa diu nosaltres ja aquesta ajuda, que era més del 60%
del banc d'aliments que cada municipi tenia, els aliments que venien d'Europa. Hi havia també una part important dels grans recaptes a tots els municipis, d'aquesta voluntat del ciutadà, d'aquestes donacions que feien, i després hi havia una ajuda, que en aquest cas també nosaltres la teníem, una ajuda directa del pressupost municipal. Llavors, era aquestes tres potes que sostenien aquests bancs d'aliments municipals. Llavors, clar, la pota més gran, que és Europa, es tanca. En aquest moment, Europa diu, però tanquem els bancs d'aliments, però us donarem una ajuda econòmica perquè la gestioneu i la envieu directament als municipis. I aquí va passar el conflicte que nosaltres vam tenir, nosaltres i tots els municipis de Catalunya, insisteixo. Llavors, entra l'ajuda econòmica cap a la Generalitat, juntament amb l'Estat espanyol, és qui està treballant com gestionar aquesta nova línia d'ajuda, que no és mitjançant un banc d'aliments, que és els carros que tu deies, els lots, sinó que és mitjançant la targeta Moneder, que per nosaltres sempre hem pensat que era una molt bona opció, ja ho feien alguns municipis, juntament amb la Diputació de Barcelona, el donar una targeta Moneder, que tu anaves a un supermercat que estava dintre d'aquesta targeta Moneder, en col·laboració, i llavors tu podies canviar per aliments aquests. Tu escollies la teva cistella de la compra. Llavors, què passa? Que aquests diners, quan entren a l'Estat, a la Generalitat de Catalunya, ells estan fent aquest circuit i clar, l'ajuda aquesta es retén a la comunitat autònoma. I clar, i cap municipi a hores d'ara li ha arribat aquesta ajuda econòmica. Llavors, tots els municipis de Catalunya ara mateix estem pagant, estem cobrint el 100% de la despesa d'aquest servei essencial que hem de donar sí o sí, perquè és ajuda humanitària, vull dir, no podem dir que no, és un tema ja de principis de necessitat de la ciutadania. Llavors, passa, clar, les entitats, en aquest cas, Creu Roja o Càritas, tampoc poden ells de manera individual poder suportar aquesta despesa, i llavors és quan els municipis estan donant un pas cap endavant dient, bueno, nosaltres de manera autònoma activem aquestes targetes Moneders que en teoria haurien de venir de la Generalitat de Catalunya, encara estem a l'espera, van anant anunciant que l'any passat vindrà aquest desembre, del desembre va passar al de gener, del gener al març, i així estem. Estem al setembre. Estem al setembre, encara no. Sí que són aquesta tasca de com fer, de com vehicular tota aquesta gestió, l'està treballant el Departament d'Afers Socials, de Benestar i Família del Departament de la Generalitat de Catalunya, juntament amb Creu Roja, com a entitat a tot l'estat espanyol, i cada referent comarcal. En el nostre cas, tenim un equip de serveis socials, la cap de serveis socials està en aquestes taules, però és de totes les comarques. I llavors, encara no ha arribat aquesta ajuda, tots els municipis hem donat un pas cap endavant i ara mateix hem implementat aquesta targeta Moneder municipal, local, que poden fer bescanviar aquest import per aliments. La bona notícia d'això, i que nosaltres ja teníem ganes que existís implementar un model així, és que el ciutadà, la ciutadana, pot escollir la seva cistella de compra. S'eliminen aquestes cues, és a dir, ells van a un supermercat i escolleixen de manera anònima la seva cistella de la compra segons les seves necessitats. I això augmenta l'autoestima, augmenta l'empoderament, augmenta... La veritat que el retorn d'aquestes famílies, que tenim al voltant de les 50 famílies, ens han dit que estan contentíssimes amb aquest nou model. La pregunta era, s'ha pogut mantenir però el mateix nombre d'usuaris o s'ha hagut de fer algun tipus de restricció? Ho dic també perquè ara fa un any, a l'últim gran recapte, sí que el Banc dels Aliments alertava: quan entri en funcionament aquests nous criteris europeus seran molt més restrictius, ara si tenim això, 50 famílies, doncs en realitat el que arribarà d'Europa donarà per 15 o 20, no? Amb uns criteris molt més restrictius, de tenir fills, no sé si en aquest cas, ara per ara, el sistema municipal
és pel mateix nombre de famílies que anaven a Càritas o s'haurà també de restringir quan es posi en marxa el nou sistema? Clar, sí que és veritat que és molt més restringit el sistema d'Europa, llavors l'ajuda que arribarà cobrirà a les famílies, sobretot les que tinguin menors. Que realment, Pau, és la gran majoria de famílies dintre d'aquesta vulnerabilitat alimentària tenen càrregues familiars. Llavors, realment no variarà tant el nombre de famílies respecte a Europa. Però sí que és veritat que l'Ajuntament cobrirà aquelles que no entren dintre d'aquesta normativa més restrictiva d'Europa. Són 50 famílies, al voltant dels 50 famílies, i que tenen un pla de treball, que moltes d'elles entren malauradament en aquest circuit, però el que volen és sortir el més aviat possible d'aquest circuit i farem aquesta feina. Sí que amb aquest nou sistema, però també no sé si que el projecte d'Economat que s'havia arribat a parlar amb un local que va adquirir l'Ajuntament al carrer Joan de la Salle, doncs manté el mateix sentit, no? El fet de crear un Economat, si ara ja podran anar a àrees, superfícies comercials amb aquesta targeta, potser es reformula o no sé si tenen noves idees per aquell local o què ens pot dir del local que va adquirir l'Ajuntament. Nosaltres amb moltíssima il·lusió en aquell moment vam detectar la necessitat de que aquest sistema de lots prefabricats al centre de la vila que es podia reformular i dignificar aquest sistema. I vam pensar en l'Economat amb moltíssima il·lusió en aquell moment, però amb això amb les noves directrius d'Europa el que hem fet és, si ens obre l'oportunitat d'implementar sí o sí, que nosaltres realment ho veiem una excel·lent mesura. Doncs el que farem és reformular aquest projecte, perquè ja no caldrà un Economat, perquè ells de manera autònoma aniran a altres superfícies, i com tenim el grup del CIS, que són nens amb necessitats especials, ja siguin necessitats especials de tot tipus. Potser necessita un reforç escolar per lo que sigui, o un seguiment d'atenció psicològica, o empoderar aquest nen o nena, o que tingui una xarxa de cura. Per diferents casuístiques entren dintre del projecte CIS, i aquest any hem ampliat. Ara mateix estem cobrint de 0 a 16 anys, és a dir, tota l'etapa infantil, no? Sí, tota l'etapa infantil, i clar, hem augmentat els grups de manera molt considerable i necessitem espai. A més, és molt positiu per a aquests nens i nenes que tinguin el seu propi espai, que ho sentin seu, perquè posen decoració, el fet de pertinença d'un espai, tinc aquí, és com una segona llar, per dir-ho d'alguna manera, amb els seus amics i amigues. Doncs això també a nivell emocional té un impacte molt positiu, i bé, estem batallant amb això, i el que farem és aprofitar que hi ha un nou model de vulnerabilitat alimentària, d'assistència a vulnerabilitat alimentària, per reconduir aquest altre projecte amb una necessitat que també està, amb un projecte molt important i molt maco, que és la cura dels nens i nenes, i bé, es farà dintre d'aquesta partida de projectes que t'he comentat abans, de redacció de projectes, està la partida de convertir aquest local en una sala polivalent per poder desenvolupar aquest projecte socioeducatiu. De fet, en relació amb aquest projecte sí que havien fet ús de la sala d'activitats del centre social Joan Roig i Piera, que bé, està en obres pel projecte del CEIAR. Aleshores, mentrestant, mentre no tenen el nou local, però s'ha buscat alguna solució provisional per part de l'Ajuntament, per això, ampliant aquest projecte del CIS. Sí, el grup de 0 a 3 anys del CIS anirà a la llar d'infants, perquè de manera ja de sentit comú és l'espai més acondicionat per ells.
Després també els grups d'adolescents a l'Espai Jove, que també d'aquesta manera faran xarxa i és molt positiu per ells. Llavors, els grups del mig, el que farem serà, de moment, sí que segurament utilitzarem la sala o alguna escola que també teníem col·laboració amb l'escola i amb la sala d'exposicions, de moment, però sí que és veritat que el 6 comença a finals d'octubre. Llavors, en aquest marge, en aquest mes i mig, hi ha un espai, justament aquí al final d'aquesta sala que tenim aquí, un espai que és com un magatzem de l'antiga biblioteca, i aquest, ja estem fent accions per buidar aquest magatzem de llibres antics de l'antiga biblioteca i acondicionar-la per a aquests grups de nens. I aquí estaran superbé perquè tenen un lavabo, tenen accessible al carrer, aquest carreró que dona la carnisseria, i podran jugar al carrer. La veritat que és un espai que estem molt contentes de que pugui ser de manera temporal fins que el local de l'antiga llesqueria estiguin les obres. Aquí pensem que és un local idoni. I lligant-ho amb això, com deia abans, la sala d'activitats del centre social va desaparèixer per les obres i el futur projecte del CEIAR, d'aquest centre de dia, perquè la gent s'entengui una mica, que es va projectar juntament amb la Generalitat. Quina és la situació ara per ara d'aquestes obres i bé, quan podria ser una realitat aquest projecte? Aquestes obres, tècnicament, i ara et parlo a nivell tècnic, es van detectar una sèrie de modificacions. Llavors, els departaments estan treballant amb aquestes modificacions, per això van haver d'aturar temporalment les obres i ara mateix ja estem al final d'aquestes, perquè tot això, qualsevol moviment que tu facis, qualsevol modificació a nivell d'administració pública comporta tota una gestió de paperassa impressionant i burocràtica, i llavors estan resolent els tècnics aquestes petites modificacions i ara ja estem a el tram final perquè un altre cop es puguin activar i esperem que en els pròxims mesos es puguin reactivar aquestes obres que ja estaven, la veritat que estaven molt avançades. I tot i que hi ha hagut govern a la Generalitat, suposo que el compromís per seguir endavant i amb les places que es van anunciar i tot plegat, continua igual, oi? Sí, ja va ser quan en el moment que els tècnics ens van avisar que s'havien d'aturar per una modificació a nivell d'un quadre elèctric, etc., que s'havien d'aturar les obres en aquell moment, només avisar-nos, el que vam fer és posar-nos en contacte amb la Generalitat, avisar de l'estat de les obres, perquè tant ells com nosaltres teníem molta il·lusió en aquest projecte, perquè és un dels projectes pioners de Catalunya i cap a on volia anar i vol anar el Departament de Benestar i Família en aquest canvi de model d'atenció a la dependència. I el que ens van dir és no us preocupeu perquè el nivell de compromís polític continua igual, no hi ha res que hagi canviat en aquest sentit. Molt bé, seguim parlant de gent gran perquè de fet estem a les portes també de la Setmana de la Gent Gran, tota una setmana d'activitats en què la gent de més edat del municipi passen a ser els protagonistes. No sé si ens pot avançar ja una mica si les activitats les tenen ja enllestides, quan sortirà el programa i quines línies més o menys tindrà. Sí, com a comentar-te, no sé, sí, mira, jo crec que m'ho anaves a preguntar, el tema del casal. Sí, el casal d'avis. Sí, el casal d'avis, estem molt contentes també amb el casal d'avis perquè cada cop hi ha més avis. Aquest any s'han apuntat 70 avis i àvies més, i el que fa aquest col·lectiu de gent gran és que, sempre ho diu l'alcaldessa, ostres, ara ja el centre del poble està sempre ple, sempre hi ha ambient, i el fet que hi hagi ambient
perquè ells venen a fer activitats. El casal està a rebentar. Passen més de 300 persones. Llavors, això fa com una crida, no? Ells han dinamitzat el centre del poble i això fa una crida i, bueno, està com molt maco, no? El comerç local, tot, no? Com que ara mateix està molt actiu i gràcies, sobretot, a aquests avis i àvies que venen aquí al centre del poble a fer les seves activitats. Aquest any s'han apuntat 70 persones més, que estem molt contentes. I bé, en aquesta línia d'ells sentir-se, veiem que ells es volen sentir joves tota la vida, tot el que puguin. S'està allargant la joventut tot el màxim possible, fins que el cos aguanti. I una mica la filosofia d'aquesta setmana de la gent gran és aquesta, és fins a què és la joventut. La joventut al final és una actitud, i ells ho demostren cada dia venint aquí a les activitats, com riuen, com jo cada cop que vaig allà que em donen com una injecció de vitalitat, d'energia positiva, perquè t'expliquen les seves batalles, m'expliquen que han fet al poble, que si catadolis, a Jaén, que sí. I això et dona, a mi, que jo soc, que podrien ser els meus avis, perquè la meva àvia té l'edat d'alguns d'ells, no? Doncs en aquesta línia va la Setmana de la Gent Gran, en aquesta vitalitat que ells tenen, i per això farem, com a novetat també dintre d'aquesta Setmana de la Gent Gran, un talent show sènior, l'hem ficat, que són persones, gent gran, que encara a dia d'avui desenvolupen el seu talent innat que tenen, ja sigui escrivint, tenim un escriptor que presentarà la seva novel·la, tenim un ballarí que balla increïble, que ha anat per Europa a exhibicions de ball, tenim un mag, bé... El mag segurament el coneixem tots, no? Segurament. Que l'altre ahir va tornar a venir a veure perquè està molt il·lusionat amb això. I que tu vegis que persones grans tenen aquesta il·lusió de continuar desenvolupant el seu talent, de mostrar-lo, d'inspirar a altres, perquè de vegades quan arribes a aquesta edat dius no, jo ja no estic per esto. Com que no? Doncs clar que sí, no? Sí. I en aquest sentit serà aquesta Setmana de la Gent Gran. I entrem ara a l'apartat d'habitatge, ens van quedant cosetes d'aquestes regidories, però vaja, també el temps és limitat i tampoc no ens volem allargar gaire més, però sobre habitatge sí que, sens dubte, el projecte dels pisos socials està avançant, no? A bon ritme. De fet, ara fa pocs dies hi ha hagut una visita d'obres i allà s'ha explicat que va tot sobre el calendari previst. I ara el que faltarà donar a conèixer és com seran els criteris i el procés per accedir a aquests pisos de lloguer social. En quin punt es troba això? Poder explicar de quina manera o quins criteris hi haurà per poder accedir a aquests pisos de lloguer social. Sí, ahir vam anar a la visita d'obra i la veritat que estem molt contentes perquè estan quedant superxulos, la veritat, els habitatges. I és una il·lusió molt gran aquest projecte. De fet, 124 habitatges de cop és com quan anem a altres municipis a parlar d'habitatge es queden sorpresos d'una promoció tan gran i de cop, i estem molt orgulloses amb això. I llavors, ara sí que la pressió, ahir es deia en aquesta reunió que va venir la fundació, les dues fundacions, va venir també el president de Cohabitac, ara la pressió la tenim, la Fundació Nou Lloc, que serà qui gestiona, la Fundació Sales ha sigut qui ha fet la construcció i la Fundació Nou Lloc serà la qui gestioni els contractes de lloguer, les bases, etc. Juntament amb la Generalitat de Catalunya, el Departament d'Habitatge. Llavors, les bases, la redacció de les bases és una feina conjunta entre la Generalitat, que és qui les aprova finalment, és qui les llegeix i les acaba aprovant, és com l'últim pas i el més important, perquè és qui ho valida sí o sí, que estigui tot correcte, i és una feina conjunta entre la Generalitat, la Fundació Nou Lloc i l'Ajuntament de Cubelles. Llavors, estem en l'última devolució d'aquestes bases perquè les volem aprovar al ple de novembre. S'aprovaran al ple de novembre, hi haurà un mes d'al·legacions,
I si tot va bé, si no hi ha cap al·legació, entrarien en vigor a mitjans de desembre. Llavors, el més important, que sempre ho dic quan parlo d'aquest tema, el més important és que la ciutadania estigui dintre del registre de sol·licitants d'HPO. És el més important. I també és molt important, molt important, que ara des de comunicació estem donant-li voltes sobre tot això, és que estiguin actualitzades les dades, perquè constarà la renda 2023. Si consta la renda de 2022, ja tenim un problema, perquè ja el ciutadà ja ha d'al·legar, ja ha de presentar la renda, un rotllo. Llavors, és important que el ciutadà presenti actualitzades, sobretot, la renda 2023. I llavors, què podem avançar de les bases? Doncs que responen a aquesta necessitat detectada inicialment per l'Ajuntament, de que sobretot el col·lectiu de joves era el que més necessitava aquests habitatges, perquè malauradament com a municipi de costa tenim molt poc parc d'habitatge en lloguer, en mercat de lloguer. Això és un problema que tenim tota la costa de l'estat espanyol, la veritat, no solament de Catalunya. I bé, llavors molts joves malauradament han de marxar del municipi i han de desenvolupar la seva vida a altres municipis. I nosaltres el que volem és que la gent covellenca es quedi aquí i que desenvolupi les seves vides aquí, que és el que aporta aquesta dinamització del municipi. Llavors, aquest col·lectiu, la gent jove, la gent gran i famílies monomarentals i monoparentals, sobretot seran els destinataris d'aquesta promoció, i es va corroborar també aquest neguit i aquesta preocupació, es va corroborar també quan es va redactar el Pla Local d'Habitatge, que es va fer tota una participació tant online com presencial de la ciutadania, i el retorn va ser que la ciutadania va dir: nosaltres, els col·lectius joves, gent gran i famílies monomarentals i monoparentals, estem, sobretot els joves, estem molt preocupats pel parc d'habitatge de lloguer. I bé, llavors estem contentes perquè aquesta promoció i aquestes bases contestaran, donaran resposta a aquesta necessitat manifestada per la ciutadania. Bé, ho ha comentat també, en l'àmbit general s'està parlant de regular els lloguers de temporada una mica, perquè hi ha molts municipis o ciutats que s'estan trobant això, que habitatges que surten del mercat habitual o de la gent resident per anar a parar a aquest altre mercat de temporada que acaba reduint una mica les possibilitats de la gent, oi? En aquest cas supera els àmbits de la competència de l'Ajuntament, però com veuen el fet que es pugui regular també el lloguer de temporada, que sabem que en el cas de Cubelles també n'hi ha força, perquè intentar limitar-lo una mica i que no sigui tan decisiu dins del mercat d'habitatge. Sí, ara mateix està sent molt decisiu aquest mercat, malauradament, perquè no hi ha gaires opcions. Llavors és com una marxa forçosa del teu municipi. Inclús altres interiors, per exemple, marxen a Canyelles, marxen a Sant Pere de Ribes. Bé, clar, per nosaltres sí que és veritat que supera les competències municipals, i una mica, mira, aprofito per reivindicar que jo crec que és una reivindicació segurament molt comuna a tots els municipis, a tots els ajuntaments, que ens agradaria que tinguéssim nosaltres més eines a nivell local per poder incidir en aquest mercat. Sí que és veritat que es va aprovar la llei d'habitatge, sí que és veritat que nosaltres vam fer la legislatura passada tot un recorregut perquè Cubelles, que en aquell moment no estava inclosa, no està fins fa molt poc, dintre de l'àrea tensa d'habitatge, que d'aquesta manera es regulaven es millorava l'accés a l'habitatge, es regulava tot el que és el mercat, però és una llei que, ostres, que tot i nosaltres a fer aquest pas com a municipi, reivindicar que volíem estar dintre de l'àrea tensa, no ens deixa sense eines efectives per poder incidir de manera directa. I bé, i és el que tu deies, sobrepassa les nostres competències. Sí que és veritat i comparteixo que el tema a la costa, el tema
dels habitatges turístics és una problemàtica i que bé, tant de bo ens donéssim més eines i tant de bo les polítiques de l'Estat i de la Generalitat siguin més fortes en aquest sentit. Bé, ho hem de deixar aquí. Moltíssimes gràcies, Alexandra Corbillo, regidora d'Hisenda, Gent Gran, Benestar Social i Habitatge. Hem fet un ampli repàs a aquestes regidories i, com sempre, més informació a radiocuberes.cat i aquestes entrevistes les podeu consultar al nostre canal de YouTube. Moltíssimes gràcies. Gràcies a vosaltres.